Us heu imaginat mai quina quantitat de deutes es mou entre el món del futbol? Això és el que ha volgut mostrar Josep Maria Gay. L'economia de les lligues espanyoles de futbol és com la de la nostra economia, delicada. Així ho deia en Josep Maria Gay a la conferència anomenada L'economia de la Lliga de les Estrelles. L'objectiu de la conferència va ser donar a conèixer una gran quantitat de dades que pocs de nosaltres coneixíem dels clubs de primera divisió, tals com deutes, ingressos i gastos i la qüestió clau, si hi ha una proporció adequada entre la despesa i l'ingrés. I això és el viu reflexe també de lo que passa a Espanya. A Espanya aquests anys hem gastat més de lo que hem ingressat, al futbol també, i per tant quan un gasta més de lo que ingressa té pèrdues, i el tenir pèrdues vol dir doncs, que el compte de resultats queda una mica despenjat i es té que arreglar. Com arregles lo que has perdut, o bé tens el que seria un matalàs propi que et permeti financiar allò que has perdut, o bé, si no, tindràs que endeutar-te. I el futbol espanyol està molt endeutat i més que estarà perquè va perdent. Per tenir exemples clars d'aquestes xifres, caldria fixar-nos en la temporada 2007-2008, on el futbol espanyol guanya 48 milions d'euros, i a la temporada anterior, 2006-2007, on va perdre 155 milions. És per Ràdio Televisió Cardedeu. Ràdio Televisió Cardedeu, la primera. La primera, Ràdio Televisió Cardedeu.